teams start this journey, but only 2 are left standing. We believe in ourselves. Win on 3. 1, 2, 3. The math is simple. The quest, anything but. This isn't just a series. This is legacy. Everything's on the line. Because history is calling. This is the NBA Finals. Què tal, amics del canal? Tornem a estar aquí aquesta vegada per mostrar-vos aquest especial de les finals de la NBA 2026, com fem cada any. Doncs bé, han començat ja. Primer us volia mostrar una miqueta per introduir-vos en el tema, perquè alguns no sou grans experts en la NBA, però voleu saber com va el tema, doncs que es presentaven 2 equips bastant revelació, que no han fet una temporada de lideratge, com han fet altres. Us mostro aquí el bracket. Els líders aquesta temporada han sigut Oklahoma City Thunder, l'actual campió, a la lliga regular, i a la conferència est van ser els Detroit Pistons, però en canvi han anat caient. Oklahoma City Thunder, que va començar molt bé les 2 primeres sèries, guanyant 4-0 primer a Phoenix i després a Lakers, va acabar caient en San Antonio Spurs, que ja està aquí a les finals i precisament comença aquest primer partit a casa que ara us explicarem. I per altra banda, Detroit va caure amb molts problemes. Primer va guanyar en el 7è partit a Orlando Magic, després en el 7è partit també a Cleveland Cavaliers, però els Cavaliers, que tenien a la barba a James Harden o a Donovan Mitchell, no van poder amb New York Knicks. Un New York Knicks que ha anat agafant embranzida, mica en mica. Els hi va costar molt la primera ronda contra Atlanta, que estaven perdent 1-2 la sèrie. Es van recuperar, van guanyar 3 partits seguits, després van guanyar 4-0 a Filadèlfia, 4-0 també la sèrie contra Cleveland, i per tant ja porten 11 partits consecutius. I després us explicarem com ha anat aquest primer partit de les finals que han començat avui. Començaven amb esperances els 2 equips, com us mostro aquí amb aquesta primera imatge, tant Jalen Brunson amb l'esperança de guanyar, que aquí us mostro aquesta imatge, Jalen Brunson absolutament il·lusionat, que deien que bueno, hem arribat fins aquí però no en tenim prou, volem més, volem ser campions. I per altra banda, Stephon Castle, aquest home que de seguida reconeixereu amb aquest pentinat tan fantàstic, tan extraordinari, doncs destacant el seu company Victor Wembanyama, que per ells és el millor del món. Diu, nosaltres tenim el millor jugador del món i amb aquest tirarem. És un jugador molt referent, com ho era fa 27 anys, que avui s'han començat unes finals idèntiques a les de fa 27 anys, de l'any 99, aquell any del lockout, que alguns no havíeu nascut, però nosaltres sí que les vam seguir, amb Tim Duncan, David Robinson, Sean Elliott per part dels de San Antonio, i grans jugadors també com Alan Houston o Latrell Sprewell, o el propi pare de Jalen Brunson, Rick Brunson, en l'equip dels New York Knicks. Aquelles finals van ser 4-1 per San Antonio, que tot i perdre el primer partit se'n va refer molt bé, i va començar aquella saga de San Antonio que al final va acabar guanyant més títols fins al 2014. En canvi els Knicks des de l'any 73, un gran any, des de l'any 73 que no guanyen un títol, va ser aquest home precisament, el d'aquesta samarreta, que el proper dia us mostraré qui és. Doncs a l'any 73, temporada 72-73, va ser l'últim títol, ja fa 52 anys d'això. Doncs vinga, va, anem ja al partit. Primer us volia mostrar una miqueta l'evolució. El marcador final ha sigut de 10 punts de diferència, 105-95 a favor dels Knicks. I el partit ha anat, us vaig parlant una miqueta de com ha anat el partit per les notes que jo he pres de tot el partit. Ha sigut un partit estrany, va començar amb un cert domini. Tot això us ho mostro també amb l'evolució del marcador, amb el lead tracker, que sabeu que m'agrada molt això de les muntanyes. Ha començat bé Anunoby, sobretot, OG Anunoby, aquest home de pares nigerians, però que va néixer a Londres, al Regne Unit, i que fins i tot jugar a Toronto, que va estar 6 temporades, va acabar guanyant un títol també l'any 2019. Doncs aquest home, que va ser un dels intercanvis més sonats farà 3 anys a l'NBA, està funcionant molt bé. A mi m'encanta, és un jugador que em té el cor robat, absolutament. Doncs ha començat molt bé, però després hi ha hagut un parcial en contra de 3-20 que s'han quedat una mica bloquejats els Knicks. No funcionaven perquè la defensa era absolutament asfixiant per part de San Antonio. Era una defensa sensacional, sobretot a la primera línia defensiva del perímetre, i corrien el contraatac molt ràpid. Fins i tot s'ha permet el luxe, durant el primer i segon quart, a dosificar Victor Wembanyama, el seu gegant, el seu gran referent. I a mi m'agrada molt, per exemple, Dylan Harper, el fill del gran Ron Harper, que el recordareu alguns perquè va jugar als Lakers o va ser campió també amb Chicago Bulls de Michael Jordan. Doncs Dylan Harper, el fill petit, el seu germà també juga a l'NBA, ha fet una molt bona actuació en aquest primer quart, a mi m'ha agradat, i fins i tot Harrison Barnes, que és un home que també us sonarà perquè va ser campió amb els Warriors de Curry i Klay Thompson,
i era un tercer home, era pràcticament a l'alè de complement, i aquí també està sent de complement, però perquè ja és molt més lateral, però és molt bon jugador que donarà, jo crec, bastant rendiment a aquest San Antonio Spurs, i l'experiència molt important en aquestes finals. Ja en el segon quart, com heu vist, aquí comença a dominar San Antonio, pràcticament agafa una renda de 10 punts i arriba a final del primer quart amb 8 puntets, i els triples de Champagny aquí han sigut absolutament claus. 5 triples que ens han deixat glaçats els seguidors dels Knicks, on jo m'incloc, i pràcticament des de les cantonades, sempre aquest Julian Champagny, un gran jugador, i tant Harper com Champagny, que anaven no només tirant bé, sinó agafant molts rebots, 6 rebots cadascú, han fet que els contraatacs donessin al final aquests 14 punts al contraatac per part de l'equip de San Antonio, que li donés una renda suficient com per arribar al descans també guanyant de 7 punts, que també ha sigut una renda interessant. Els New York Knicks mica en mica anaven controlant millor el rebot, i les pèrdues de pilota, sobretot en la seva primera línia, que al final els hi passa la factura. M'agrada també especialment el jugador que juga també amb la selecció de Puerto Rico, José Alvarado, que ha ajudat sobretot en atac, perquè és un home molt valent, que té molta defensa, que sempre posa mans, i ha sigut un jugador, jo diria, bastant important, la veritat. Després ja en el tercer quart, com veieu, la notació de San Antonio s'ha anat reduint, i han començat a arribar les errades, els nervis, hi ha hagut pocs punts. Els Knicks han decidit jugar més interior i penetrar, i això els hi ha funcionat bé. A San Antonio s'ha quedat una miqueta bloquejat, poca fluidesa en atac, menys tirs, tiraven més els Knicks, s'han vist amb més atreviment, i l'energia s'ha anat notant. És un equip de mitjana d'edat bastant més jove, el del San Antonio Spurs, i aquí l'experiència i el poder físic de Nova York s'ha pogut imposar. Jalen Brunson ha començat a agafar la responsabilitat, un home que en l'1 contra 1, com veieu, és definitiu. Aquí us mostro que realment ha sigut l'MVP del partit, com veieu, a més 30 punts, 3 rebots, 2 assistències. Han tingut un ensurt molt important els seguidors dels Knicks quan al primer quart se n'anava al vestidor amb un cop que havia rebut al genoll, i semblava que es podia ser una lesió important, però no. Afortunadament per tots no ha sigut una lesió important, i han acabat enduent-se el gat a l'aigua els Knicks. Aquí us mostro també una imatge de Keldon Johnson, aquest número 3 de San Antonio, un jugador que és de complement, un jugador que surt de la banqueta, que avui no ha estat especialment massa encertat, tot i que en defensa també aporta molt, i m'ha agradat moltíssim. Hi ha hagut una jugada que l'heu de buscar en xarxes o a la tele, perquè ha sigut impressionant. Aquí us mostro l'esmaixada de Victor Wembanyama, aquest gegant de 2'24", francès, que s'ha escapolit de Mitchell Robinson, que aquí el veieu, que no podia fer res, el pivot suplent dels Knicks, el recanvi de Karl Anthony Towns, però l'ha anat aguantant, però Mitchell Robinson feia el que podia també. És difícil pels pivots dels Knicks, però al final han tingut un equip amb un molt bon joc de conjunt i ha pogut funcionar. Us mostro ja, per tant, també la comparativa estadística dels dos equips, on vull destacar que, tot i que en rebots San Antonio ha acabat agafant 5 rebots més, veieu aquí 54 a 49, els 4 assistències més i les 4 recuperacions més dels Knicks m'ha semblat absolutament clau, i les pèrdues de pilota. Clar, 5 pèrdues més de San Antonio, que s'han posat més nerviosos, inclús el percentatge en triples bastant millor, i en tirs de camp en general, per part dels Knicks, tot i que no ha arribat ni al 50%, però ha sigut bastant important en aquest primer partit de les finals. Què més? En quant a jugadors destacables, us voldria... ja us he dit a Jalen Brunson com a màxim estrellador per part dels Knicks, i vull destacar Wembanyama, lògicament, els 26 punts. Destacar que un home del perímetre que fa una feina defensiva brutal com Josh Hart, que el recordareu, també havia estat als Lakers fa uns anys, 15 rebots, 6 assistències. Molt bé, Josh Hart també, un home que pot jugar d'alè, fins i tot de fals a l'epivot, molt de complement però molt important. Victor Wembanyama s'ha quedat amb 12 rebots, ha acabat fent 3 taps, que és una de les seves especialitats, i De'Aaron Fox 5 assistències, també ha sigut destacable per part de San Antonio. Karl Anthony Towns avui no ha destacat massa en anotació, però també és un jugador molt important. No sé si us havia mostrat els 5 inicials de cada equip, us els destaco una miqueta perquè tingueu clar quins són. Aquests són els guanyadors d'avui: Brunson al mig, al base, després, com dèiem, Josh Hart i Anunoby en el perímetre. Josh Hart el teniu aquí més a l'esquerra, i el més a l'esquerra és Anunoby, aquest que us deia,
de pares nigerians. I a la dreta del tot, amb la barba, Michael Bridges, que aquest és un alè que pot funcionar fins i tot de l'epivot, és bastant ràpid, bon penetrador, i Karl Anthony Towns, que ja el coneixeu, el dominicà, bé, que juga amb la selecció de la República Dominicana, tot i que és nascut a Nova York, i està molt content, perquè, clar, està amb la seva ciutat natal, arribar a les finals, poder ser campió per ell és superimportant. I en canvi a San Antonio, que és un equip que jo diria, fins i tot per vosaltres, molt desconegut, els que no seguiu molt la NBA, trobareu que no coneixeu pràcticament ningú. Us destaco d'esquerra a dreta Julian Champagny, aquest de la barba, és el que ha fet els 5 triples des de les cantonades, un home important. El del pentinat estrafolari, Stephen Castle, és un bon defensor i un bon penetrador, i fins i tot en tirs de 3 també, com a escorta, és un home important. Darren Fox és el que hi ha a la dreta de Wembanyama ja no cal que us el presenti, que és el gegant que teniu al mig, i el base és Darren Fox, i com us deia, a la dreta del tot cridant aquí el jugador Devin Vassell, el número 24, que és un bon alè, que és un home que avui no ha estat massa destacat, la veritat, a nivell estadístic, però sempre és un home important i que segur que en aquestes finals acabarà apareixent, estic convençut. Per tant, us mostro aquestes 12 victòries consecutives dels Knicks, amb Karl Anthony Towns i Jalen Brunson com a jugadors pal de paller, diguéssim, el base i el pivot, importantíssims, però veurem, ara de moment han recuperat el factor canxa, com us deia, els Knicks, i veurem què ens depara la resta de partits. Us mostro també, per últim, això de les rodes, que a mi m'agrada a vegades destacar-vos. Els punts a la pintura avui han destacat els Knicks 50-42 sobre San Antonio, els punts en segones oportunitats 23-14, això ha demostrat la gran lluita sota els cèrcols dels jugadors de Mike Brown, l'exentrenador dels Lakers, que ara és entrenador dels Knicks, i els que entrena Mitch Johnson, aquest entrenador bastant inexpert i desconegut, perquè clar, Popovich va estar tants anys a San Antonio que ha deixat una gran estela. Doncs aquests en contraatac avui sí que han tingut una miqueta més contraatacs, 15 punts de contraatac per 12 de Nova York, que també us els volia destacar. I així ha acabat el partit, ja veiem al final, 105-95, és el primer partit, de moment. Us mostro també com queda el bracket a partir d'ara, 0-1, han recuperat el factor canxa els Knicks, veurem què passen en els propers enfrontaments i us ho anirem explicant des d'aquí, des del canal Montaner. Fins aviat, que vagi molt bé.